Hola, com estem, amics? Soc el Daniel Baraldés i esteu al Parkway, el Parkway de Barcelona. I és un honor per mi parlar-vos per la gent de Polònia i recordar-vos que a l'home sense orígens no té identitat. Aleshores, és molt important que recordeu que la vostra llengua és la vostra identitat i l'heu de perseverar i heu de fer que la vostra llengua sigui un orgull per vosaltres allà on aneu i la feu tirar cap al davant, cap amunt. Ara bé, recordeu sempre, les banderes i la política separen les persones. Així que sigueu bons i sempre defenseu la vostra llengua, però amb l'amor com a bandera. Adéu, amics.